que és coordinador tècnic d'Aquambiente, els aigüemolls del Delta de l'Ebre, i ens parlarà de la gestió dels aigüemolls que estan fent aquí al Delta. Hola, bon dia. Bueno, jo us vinc a parlar una mica dels aigüemolls de depuració que hi ha al Delta de l'Ebre, dels quals des d'Aquambiente som els encarregats de la seva gestió. I jo, com a coordinador tècnic, sóc una mica el cap visible d'aquesta gestió. El primer de tot us faré una mica d'intro, per qui no els coneixi, de què són aquests aigüemolls, una mica i d'on provenen. No? Aquest... Ai, ai, ai. Bé, bueno, aquests aiguamolls tindrien el seu origen en un pla de protecció que es va fer cap al 2005 o així, que va fer el Ministeri, de pla de protecció així d'aquests que fan de tant en tant i després s'aplica la meitat del pla, del qual penjava un programa de millora, un programa de millora de la qualitat de les aigües al Delta de l'Ebre. En aquest projecte s'incloïen tota una sèrie d'actuacions, unes es van fer, unes altres no, unes es van fer millor, altres es van fer pitjor, i d'entre elles pues, estava això, la construcció de el que aquí anomenaven uns humedales de decantació, que en veritat són aquests aiguamolls de depuració. I que aquesta actuació sí que es va fer. Però què és més concretament un aiguamoll de depuració? Bé, un aiguamoll de depuració no és més que és un aiguamoll artificial, construït, que el que fa és aprofitar la capacitat que tenen aquests ecosistemes de forma natural, que tenen una capacitat molt elevada de retenir nutrients, de retenir contaminants que porten a l'aigua, a l'aigua que els hi arriba. I llavors, què es fa? Pues, s'aprofita aquesta capacitat i s'aplica en llocs on les aigües tenen certa càrrega contaminant o certa càrrega de nutrients. D'aigüemolls de depuració n'hi ha de molts tipus. Aquí us he posat un parell d'exemples. En tindríem, per exemple, com aquest, molt petitet, un canyissar amb un llit de graves que es pot aplicar pues, en un habitatge aïllat o en una petita granja. O tindríem com aquest, que és el nostre cas, que són aigüemolls molt més grans i amb una naturalització molt gran. De fet, si no et diuen que això és construït, doncs tu ho veus, diuen, no, doncs això és una llacuna natural del Delta de l'Ebre. I això, doncs, 6 o 7 anys abans, era un camp d'arròs. En principi, si d'una forma o una altra, tots els aiguamolls tenen, diguéssim, el mateix funcionament, que és els hi entra una aigua carregada amb una certa càrrega de nutrients o de contaminants, i el fet de passar a través d'ella fa que el seu efluent tingui una qualitat pues, molt millor. I què passa en l'aigua? Pues passa de tot. Passa tota una sèrie de processos fisicoquímics on intervenen les plantes, la comunitat bacteriana, els sediments, que fa que molts d'aquests elements rebaixin la seva concentració un cop passen per aquests aiguamolls. I això, quina aplicació o com ho apliquem en el cas concret nostre del Delta de l'Ebre? Pues, bueno, com ja sabeu, el Delta de l'Ebre està ocupant la seva superfície en un 60-70% pel cultiu de l'arròs. En el cultiu de l'arròs s'agafa aigua que procedeix del riu Ebre, quan ve del riu Ebre ve amb una qualitat encara bé prou bona, però al passar pels camps d'arròs incorpora tota una càrrega de diferents elements, nutrients, plaguicides, fertilitzants, que fan que la qualitat d'aquesta aigua pues, es redueixi molt. Aquesta aigua es concentra en desaigües que són aboquen les seves aigües a les masses d'aigua naturals del Delta de l'Ebre, que són majoritàriament les badies, la badia dels Alfacs i del Fangà, i a vegades també a les llacunes litorals com la Tancada o l'Encanyissada. Aquesta entrada tan massiva d'aigua amb una qualitat molt baixa en uns espais on la seva renovació és molt baixa,
deriven problemes d'eutròfia, booms d'algues, etcètera, etcètera. Llavors, aquí, si apliquem aquests aiguamolls de depuració, el que fem és que part d'aquesta aigua la derivem, la fem passar per l'aiguamoll de depuració i quan surt d'aquí i s'aboca a aquestes masses d'aigua naturals, però la seva qualitat ja és molt més bona. Aquest tipus de sistemes de depuració en un lloc com el Delta de l'Ebre doncs, té tota una sèrie d'avantatges. Sobretot, doncs, tindrem avantatges respecte a... És una operació... Són sistemes que superen molt fàcilment i el seu cost és bastant més baix que, per exemple, una planta depuradora convencional. I després té la gran avantatge que són sistemes que estan molt integrats paisatgísticament en un lloc com el Delta de l'Ebre, doncs, com veieu, no? Això doncs, pot passar per ser una de les llacunes que hi ha al Delta de l'Ebre. I després, una de les seves avantatges seria, principal avantatge seria aquesta també, que és la creació, pot associar a la creació d'uns hàbitats naturals que contribueixen, van contribuir d'una forma molt important a la biodiversitat del Delta. Aquests aiguamolls són concretament dos, l'aiguamoll de Lliada Mar i el de l'Embut, està situat cada un en un hemidelta del Delta, el de Lliada Mar a tocar de la Bahia del Fangà, té unes 45 hectàrees, i el de l'Embut a tocar de la llacuna de l'Encanyissada, al tocar del Clot, que té unes 87 hectàrees. En aquest cas, l'aigua tractada s'aboca directament a la Bahia i en aquest altre cas s'aboca al Clot, a l'Encanyissada, que és una part de la llacuna de l'Encanyissada que té molts problemes de renovació. Aquests aiguamolls, doncs això, es van construir una mica entre el 2011 i 2013 i van entrar en funcionament, diguéssim, a partir del 2015, ja quan entren en funcionament com a tal. I és aquí on entra la nostra feina, és aquí quan comencem a treballar a partir d'uns contractes que fa el Ministeri pel manteniment i pel funcionament d'aquests aiguamolls. La nostra gestió tindria, diguéssim, té diverses línies de treball. Una seria, clar, el manteniment en si, tant dels espais naturals com de les petites instal·lacions que hi ha, que bàsicament són dos bombaments, una cada aiguamoll. Tindríem també, molt important, som els encarregats del funcionament hidràulic, de quan bombegem, quan no, com obrim comportes i tal, un funcionament que està molt lligat i molt condicionat a la disponibilitat d'aigua que ens marca el cultiu de l'arròs. Una tercera pota seria tot el tema del control de la qualitat de l'aigua, aquesta aigua que fem entrar i que fem sortir, pues, controlar realment si és veritat que hi ha una eficiència d'epuració. Estem venent que aquests aiguamolls depuren l'aigua i pues, bueno, ho hem de demostrar que realment sí que aquests sistemes tracten l'aigua i la depuren. Després fem tota una sèrie de seguiments ambientals per veure com contribueixen aquests aiguamolls a la biodiversitat. I finalment, bueno, un parell de punts més, que un seria el de divulgació d'aquests espais i foment una mica de l'ús. Són espais que estan oberts al públic i el que volem és fomentar un ús lúdic, sostenible d'aquests espais. I després tot el tema de la comunicació que és necessària amb administracions, amb organismes, amb altres empreses, amb altres entitats que interactuen, que la seva activitat interactua amb els aiguamolls, com pot ser el Parc Natural, les comunitats de regants, associacions de caçadors, etcètera, etcètera. D'aquestes línies, n'hi ha tres que ens van generant dades constantment. Dades del funcionament hidràulic, nivells d'aigua, volums de bombament, etcètera, dades de la qualitat d'aigua, totes les campanyes analítiques ens van donant dades periòdiques, i dades dels diferents seguiments ambientals. Pues bé, nosaltres també recollim aquestes dades, les incorporem en una base de dades, les analitzem i ens serveix també per anar millorant les línies de gestió. Us vaig ensenyar uns exemples així ràpids del tipus de dades que anem generant. Del funcionament hidràulic, el que fem a partir de les mesures que tenim i de les dades de bombament, acabem fent un model hidràulic amb uns càlculs que ens acaben donant, el més important, doncs això, els cabals que ens arriben, els cabals que ens van circulant i els volums que tenim d'aigua al cada aiguamoll, que d'aquí tenim doncs, el temps de residència, que és un paràmetre fonamental en els aiguamolls de depuració. D'aquí el que tenim
és, així també com a xifra important, que ens interessava molt tenir i saber és quin és el volum realment que estem tractant. Perquè moltes vegades es diu, ah, però quanta aigua tracteu? Però sí, però entra aigua o no entra aigua en aquests aiguamolls? Pues això, acabem tenint cicles anuals, on se'ns marca clarament, aquí veiem clarament el cicle anual marcat per l'època on no hi ha aigua al delta i com cap a l'estiu mirem d'optimitzar el màxim possible el volum d'aigua que tractem. I aquí baix, per exemple, podeu veure quina ha sigut aquesta evolució des del 2017 fins ara, on hem intentat cada vegada tractar més aigua. Que aquesta aigua que ens entra als aiguamolls cada vegada sigui més, també anar comparant-la tota l'estona amb l'eficiència que estem tenint, que de fet tractem més aigua, però que aquesta eficiència continuï sent elevada, que no ens baixi l'eficiència de depuració. I ara estaríem aproximadament entre els dos aiguamolls en uns 9 milions de metres cúbics que tractem en el conjunt d'això, dels dos aiguamolls. El control analític el fem en col·laboració amb l'IRTA, que ens fa les campanyes de mostreig, són uns mostreig periòdics, en diferents punts de cada aiguamoll, on mesurem diferents paràmetres descriptius i, sobretot, paràmetres que a nosaltres ens interessen, indicadors de com estan funcionant aquests aiguamolls com a sistemes de depuració, que bàsicament són el sòlid en suspensió i la concentració de diferents nutrients, no? Nitrats, nitrits, amonis, fosfats. I, de fet, i després, de forma extraordinària, tres cops a l'any fem campanyes on també mesurem les concentracions en metalls pesants i en plaguicides. I últimament, també en els últims anys, estem incorporant també estudis sobre el sediment per veure com es comporta en la retenció de metalls pesants o en l'acumulació de carboni, per exemple. I acabem després, doncs això, tenim dades d'aquest tipus, on veieu això, concentració de nitrats, per exemple, les columnes en blau són diferents campanyes, és la concentració en l'aigua que entra. I com veieu, de seguida, en el pas per les diferents cel·les de l'aigua, aquesta concentració disminueix molt significativament. És a dir, que a l'aigua moll pues, està rebaixant aquestes concentracions. O, per exemple, això és un exemple del plaguicida que té una concentració més elevada de l'aigua present a l'aigua que entra, on en les tres campanyes de l'any passat, de les aigües que entren a les aigües que surten, pues, hi ha un descens molt significatiu a la concentració d'aquest plaguicida dintre l'aigua. Al final acabem obtenint pues això, unes taules d'eficiència on podeu veure com són deficients tant un aiguamoll com l'altre. Penseu que el que està en color verd és que té una eficiència de retenció de més del 75%. Si veieu, les formes de nitrogenada se'n van fàcilment al 90% d'eliminació quan passa l'aigua. Aquestes són les sis campanyes que es fan durant la campanya del cultiu de l'arròs. Pues, tant un aiguamoll com l'altre ens està donant unes eficiències molt, molt, molt elevades en l'eliminació de nutrients i de plaguicides. Després, bueno, els seguiments ambientals que fem, us donaré quatre pinzellades. Ara, bàsicament, tenim aquests quatre en marxa, sobretot el del seguiment de la fauna de les aus aquàtiques, és el principal, el que portem més des de l'inici. Després també un monitoreig de les comunitats de peixos, a veure què tenim, també estudis de vegetació i uns estudis també de macroinvertebrats i zooplàncton per l'aplicació d'índex de qualitat i això. De l'avifauna, què fem? De l'avifauna aquàtica? Pues nosaltres fem censos propis que fem cada 15 dies o cada mes, depenent de l'època de l'any. Els portem des del 2016, és a dir que ja tenim una base de dades històrica bastant important, i això ho complementem també amb dades que ens facilita el Parc Natural dels seus censos. Al final acabem tenint pues, això, moltes dades sobre, per una banda, l'abundància d'aus aquàtiques i, per una altra banda, la diversitat d'espècies. I ens serveix per trobar patrons i tal. Per exemple, aquí en l'aiguamoll de l'embut pues, veiem com, de les diferents cel·les com el comportament de les aus és molt diferent segons l'època de l'any. Durant hivern-primavera són molt més abundants a la primera cel·la, però la que arriba a l'estiu, la segona i la tercera cel·la augmenten molt més la presència d'aus. Per què és degut? Perquè aquí es munten unes colònies de nidificació d'aus ardeides que fa que siguin molt més abundants.
Bueno, doncs això. Després de tants anys també doncs, tenim aquestes tendències anuals que podem acompanyar i que veiem que en molts casos es repeteix amb pics d'aquests a la primavera degut al pas migratori i això bueno, ens dona per anar jugant molt i anar comparant aquestes dades amb altres dades de gestió com els nivells d'aigua o els recobriments de vegetació. Després, clar, podem fer tendències històriques de diferents espècies, com aquest exemple, i això. I després del parc natural, el parc natural fa censos cada 4 anys de diferents grups de diferents, cada any el fa d'un grup diferents d'aus. I cada 4 anys fa el censos de les colònies d'ardeides. I aquí us he posat les dades del cens que vam fer l'any passat a l'Aiguamoll de l'Embut, on, per exemple, ens va sortir que a l'Aiguamoll n'hi ha pràcticament 2.000 parelles de les diferents espècies d'aus ardeides i de capó reial, que significa pràcticament un 40-45% del total del Delta de l'Ebre. El que s'està indicant que realment aquests sistemes sí que estan agafant una importància, un paper molt important de cara a promoure aquesta biodiversitat del conjunt del Delta de l'Ebre. Altres dades així més ràpides, el tema dels peixos, les campanyes dels peixos és per saber què tenim, són descriptives i el que tenim, què tenim? Molta espècie al·lòctona. Vull dir, també ho fem des del 2017, veieu, d'aquí cap a baix són presència d'espècies al·lòctones i d'aquí cap a dalt les espècies autòctones. Les espècies autòctones bàsicament són espècies d'origen marí que es troben a l'aiguamoll de Lliada de Mar, que està més en contacte, però sobretot el que tenim és molta espècie al·lòctona, destacant, per exemple, la presència cada vegada més gran a l'aiguamoll de l'Embut del silur. Que diuen, com ha arribat allà? Doncs no ho sé. Però a través dels camps d'arròs, de tal, ha arribat el silur aquí i cada vegada en trobem més i més grossos. I bueno, doncs a veure què tal, com va evolucionant aquesta espècie. De temes de vegetació, que fem és, hem començat recentment i l'estudi, diguéssim, té una doble vessant, un sobre la biomassa, que aquí també ens ajuda a l'IRTA, per veure quines biomasses anem tenint i com se'ns va acumulant, i després amb vols amb dron, que utilitzem per després fer un mapatge del recobriment i veure com va evolucionar aquests recobriments. Al final, doncs, bueno, després d'aquests anys, alguna conclusió anem traient, poquetes, però bueno, alguna anem traient, i bé, bueno, sobretot és això, que aquests sistemes es mostren com sistemes molt, molt eficients en un espai com és el Delta de l'Ebre per la millora de la qualitat de l'aigua. Hem anat incrementant els volums i tal, diversificant-li més canya als sistemes i continuen mostrant-se igualment eficients per la millora de la qualitat de l'aigua. Després han esdevingut uns punts claus com a hàbitats naturals per la millora de la biodiversitat. També, que això no us he parlat, però també anem mirant i estem veient que de forma secundària ens aporten altres serveis ecosistèmics, alguns clars com és el tema del turisme, l'ús públic, però també altres temes que estem començant a estudiar com són punts de retenció de sediments o poden actuar com a punts com invernals de carboni. I després, també, el que nosaltres creiem és que aquests serien sistemes que són sistemes replicables en altres parts del Delta de l'Ebre. Pràcticament, clar, en aquest cas, són dos aiguamolls petits i funcionen pràcticament com a planta pilot. Per dir, ostres, això funciona, això ens dona aquests avantatges. Doncs potser serien sistemes que podríem aplicar en altres punts del Delta de l'Ebre, en zones més litorals, que ens funcionessin com espais tampons enfront aquests punts on hi ha problemes amb de regressió i amb la crescuda del nivell del mar, que per una banda ens retinguéssim els sediments, per una altra ens depurés l'aigua que ens arribaria a les badies. I bueno, i per acabar una mica, reivindicar la figura del biòleg, que una mica és això, el que estem també... que estem aquí, perquè és clar, sempre dels biòlegs se'ns ha dit que, hòstia, en sabeu molt, teniu molt coneixement, però
Són molt teòrics. És que sabeu, sí, sabeu el nom de la planteta més petita que hi ha, però això després com ho apliquem? És que no, vull dir, en sabeu molt. Però no, doncs, bueno, això és un exemple de que sí que en sabem molt, però també sabem altres coses i podem fer feines d'aplicació. I una mica enllançat amb el que ha dit el company d'abans, jo crec que aquesta base que tenim és molt bona, tenim una base molt potent de coneixement, però també tenim una capacitat molt alta d'anar aprenent, vull dir, d'aprenent d'altres camps. Jo aquí he après d'enginyeria hidràulica, he après de gestió de projectes, he après de temes de comunicació, per portar a terme tota aquesta feina que se'm demana. I això. I, bueno, i jornades com les d'avui ens serveix per això, per veure aquesta feina i la feina dels altres companys, que va molt, molt en aquest camí de que, sí, en sabem molt, però el que sabem també serveix i també ho podem aplicar. Rei, en aquest cas, doncs això. Relacionat amb això, donar les gràcies al Col·legi de Biòlegs per donar-nos l'oportunitat de compartir aquestes experiències. I ja està. I gràcies per la vostra admissió. Bé, moltes gràcies. En tot cas, ara ja heu vist que no hi ha preguntes, farem la pausa de cafè, després ja farem les preguntes, però si voleu ara podeu sortir a descansar una miqueta i xerrar entre nosaltres, que és del que es tracta.